L'objectiu és compartir. Una cosa que sembla molt bàsica, però a vegades ens n'oblidem. Perquè quan compartim històries, quan compartim experiències, hi sortim guanyant tots. Per tant, avui que aquests nois i noies que tenen 14, 15, 16 anys, més o menys, que estan en edat de formació, llavors que vingui algú que ja el tenim format, perquè ja tenim una edat, doncs hi pugui compartir la seva experiència, en definitiva, crec que pot arribar a ser interessant per ells. Ara estan en un punt en el que han de decidir moltes coses. La cultura és importantíssima en qualsevol societat, Poder fer això en aquestes edats de formació i poder-los parlar de cultura, no és que sigui important, és que hauria de ser obligatori. Home, és molt bona iniciativa perquè, a veure, en concret la música, totes les arts escèniques en general, però en concret la música és molt transversal, no? I és una disciplina que et permet experimentar directament, no? Que no es queda amb una cosa teòrica, sinó que tu experimentes el so, experimentes la vibració, experimentes les harmonies, les melodies, els ritmes, i és una cosa que pot ser molt proper i pot ser com un pont per despertar l'interès per altres matèries. És un projecte supervaluós perquè és una oportunitat perquè les arts escèniques, teatre, música, puguen entrar dintre del que és el món educatiu. Perquè no tots els infants tenen tampoc l'oportunitat d'anar a veure espectacles. Si ressonen amb això, doncs es creixeran estimant la música, estimant el teatre. Ens emportem un record i una experiència molt satisfactòria, perquè l'intercanvi, el feedback que hem tingut dels joves del batxillerat artístic que han vingut a veure'ns, doncs ha sigut meravellós. El fet de mostrar que és un procés de creació, de portar l'art a dins de les aules, és absolutament necessari, i més en aquests moments, en aquesta societat tan moguda per l'intel·lecte, tan moguda per les arts digitals, tan mogudes per les xarxes, per tot el sistema digital, doncs encara més en aquests moments, i perquè l'art és part del desenvolupament integral de les persones. Agència de benvinguda, es diu Bienvenue, Agent Sensible, i és una agència com qualsevol altra, vull dir, coneixem les agències immobiliàries, les agències de viatges, doncs aquesta és una agència de benvinguda on practiquem aquesta antiga afició que és el fet de rebre gent, de donar-se, de donar-nos la benvinguda. Realment és una ficció que ens hem inventat per parlar del tema, per parlar de què vol dir ser benvingut, sentir-se benvingut, ser a casa, sentir-se com a casa, i amb l'excusa d'aquesta agència inventada doncs parlem d'aquests conceptes amb la classe de tercer d'ESO aquí. Les arts escèniques ens permeten trencar la quotidianitat del grup de l'institut i inventar una altra forma de relacionar-nos.